13 de febrer, Dia Mundial de la Ràdio. Com esteu? Benvinguts, benvingudes a un nou col·leccionable, un dels podcasts que podeu escoltar a ib3musica.com quan vulgueu, a plataformes digitals i a pàgina web. Avui el dedicam a una de les bandes emblemàtiques de les Illes, a La Granja, una banda que ha referenciat i ha reverenciat els seus artistes preferits. Un d'ells, una banda dels anys 60, de finals dels 60, de Texas, com eren Zachary Zax. D'ells varen fer aquest Un Bon Recuerdo. Me cortaba el pelo por tu amor y ahora dices que me dejarás. Me dices que lo sientes. Com esteu? Som en Celestí Oliver, faig aquest podcast a ib3musica.com que podeu escoltar a plataformes digitals i també per pàgina web quan vulgueu, i a part form part de l'equip de La Gran Vida, un espai que se pot escoltar cada dissabte de 9 a 12 del migdia i després cada festiu d'entre setmana. 13 de febrer, Dia Mundial de la Ràdio.